Ens estem dirigint a la ciutat de Belfast. En aquesta ocasió hem preferit anar amb la nostra furgo, donat que els autobusos o el transport públic no ens anava massa bé. Belfast és la capital i la ciutat més gran d'Irlanda del Nord, amb una rica història que ha experimentat canvis significatius al llarg del temps. Està situada a la vora del riu Lagan i aquesta ciutat ha jugat un paper clau en els esdeveniments històrics i culturals de la regió. Mira quins edificis més xulos. Sí. Què té? Què? On som? A Belfast. Hem arribat a Belfast. Sí, hem arribat I a és Belfast. diumenge. Hem aparcat molt bé, és diumenge. Hem pogut aparcar sense pagar. I ara anem a dar una volta Gratis. abans de fer el free tour. Molt bé. Dins la història econòmica de la ciutat, cal destacar dues indústries importants, la indústria del lli i la indústria naval. Una bona mostra la tenim en el Museu del Titanic, que podrem veure després. Estem davant de l'Ajuntament d'aquí de Belfast. És un edifici eduardiano, del segle XIX. Un dato interessant saber és que la bandera anglesa no està posada en l'Ajuntament per evitar problemes amb el conflicte que va existir i que segurament encara existeix. El tema és que Entre l'Ajuntament va ser unionistes. construït pels catòlics i la ciutat i el govern majoritàriament és protestant. Llavors, per evitar problemes entre les dues parts, doncs no uneix a la bandera. No uneix a la bandera. Bueno. L'Hotel Europa va jugar un paper significatiu en el conflicte entre unionistes i republicans en el conflicte d'Irlanda del Nord dels anys 70, 80 i 90. Va acollir a periodistes, fonamentalment, i, segons es diu, va sobreviure a més de 30 atemptats de bomba. Ens trobem davant del monument Onions Ring. És una escultura que reflecteix les dues indústries principals de Belfast, la construcció naval i el lli. El disseny pretén reflectir la textura i la lleugeresa del lli, mentre que el metall reflecteix la força i la bellesa de la construcció naval. Com qualsevol ciutat d'Irlanda, no et pots perdre el passejar pels seus carrers o carrerons, on podràs descobrir locals i pubs molt interessants i gaudir d'un ambient únic.
state of home. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line. Caminant per Victoria Street trobarem la Torre del Rellotge. És un edifici o una torre que es va construir en memòria del príncep Albert. La torre, que en la distància pot recordar el Big Ben a Londres, compta amb una peculiaritat, i és que està inclinada. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise, that with you I feel alive. Perdre's pels carrers de Belfast, a part de viure l'ambient dels pubs i monuments, no podem deixar de contemplar tots els murals i memorials que anem trobant i que et fan reviure el conflicte que va durar quasi mig segle entre catòlics i protestants, o dit d'una altra manera, entre republicans i unionistes. Un dels murals que no podem deixar de mirar és el de Bobby Sands, que va morir en una vaga de fam per defensar els drets humans en el conflicte. La seva figura i el seu exemple han esdevingut un símbol de la lluita per la unitat i la independència d'Irlanda. That with you I feel alive. You'll be the last one to think about. The last one to think about. Tot i que el conflicte es va acabar signant el Tractat de Pau l'any 1998, la ciutat segueix dividida amb un mur que separa els barris catòlics dels protestants. Aquest mur, encara a data d'avui, es segueix tancant cada dia al vespre i es torna a obrir al matí. Malgrat el Tractat de Pau del 1998, algunes tensions persisteixen i la construcció de la pau continua sent un procés en evolució, amb l'esperança que el diàleg continuï i que es puguin superar les diferències per crear una societat més cohesionada a Irlanda del Nord. Cal destacar que en les darreres eleccions de l'any 22 va guanyar el Sinn Féin, que és un partit republicà que aposta per la unificació amb una sola república d'Irlanda. El monestir de Clonard és un lloc d'importància espiritual per a la població catòlica de Belfast. Ha jugat un paper vital durant el conflicte nord-irlandès.
va ser un lloc on es van dur a terme esforços de diàleg i reconciliació entre les comunitats catòliques i protestants. I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. Tot i que estàvem a primers d'octubre i encara faltava bastant per Tots Sants, I've been thinking about my options. els irlandesos ja començaven a guarnir les cases per la festa del Halloween. Doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything. Com a complement de la forta tradició religiosa, vam poder veure una petita manifestació de gent que anava pel carrer, que ens va donar la sensació que estaven passant el rosari. En fi, molt curiós. Molt difícil de veure a casa nostra. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can. El Jordi sortint de la presó, avui dilluns, en la llibertat. And I know Anem a Belfast. this life, but it's hard to see it clearly. L'altra cara de Belfast. My best, but nothing turns out right. Ei, el Titanic. Need you now so dearly. 'Cause I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying. Ens trobem davant del Museu del Titanic. A veure què tal. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can. On estàs? A veure el Titanic, al Museu del Titanic. El Titanic. Nothing left. Nothing left. Preparats per pujar al Titanic. Estàs preparat per pujar al Titanic? Ai, sí. Yeah, it's a hot day. I'm hanging in the sunshine. You should hit me with a splash gun so I cool down. Won't you come on over? We can party till the sun's down. Baby, let me buy you a drink while we're dancing and blink. I can go for some we too. El Museu del Titanic és un espectacle que no et pots perdre. A part del contingut típic d'un museu on s'explica tot el referent a la construcció del vaixell, de com i quan va començar a navegar fins que es va produir l'accident, hi ha una altra part, més immersiva, on realment et transporta dins del vaixell. És impressionant.
'cause you know this party won't stop. We can never run out of time, sipping strawberry lime. You know I wanna share it with you, share it with you, share it with you. Hey baby, if you're looking for some crazy, I tell you everybody's standing in a line for the water slide. You can come on over, we can take the roller coaster. And you know everybody's looking for a ride in the water slide, water slide. It's getting kinda crazy up in here, got the DJ playing music. If you're looking for some crazy, I tell you everybody's standing in a line for the water slide. You can come on over, we can take the roller coaster. And you know everybody's looking for a ride in the water slide, water slide. Ens trobem dins del SS Nomadic. És un vaixell de vapor que es va apuntar el 25 d'abril de 1911 i va ser construït com a transbordador per al Titanic. Què? On t'has anat? A veure el Titanic? No, no has vist No, el Nomadic. el Nomàdic. El Nomadic, Ah, que és de l'època del Titanic. el Titanic. Aquest el van construir el mateix any que el Titanic, el 1911. Que t'he aguantat i l'altre pobre. Sí. So fast, went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid. Una zona universitària. It's a disaster. Jo tinc que girar aquí, això està aquí mateix. 'Cause you took Bueno, hem anat a buscar per Amazon el palo selfie. Ja tenim el palo selfie de la Insta360. El tenim. Què tal? Ja el tenim. Ja tenim el palo selfie. Ara, no es fa unboxing ara, encara? No, no fem unboxing. still got your smile. Què? Estem a la Queen's University. La Queen's University de de Belfast. Que xula, eh? L'hem trobat per casualitat, eh? Sí. All of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. A past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, and numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
bocadillo improvisat, Boníssim. Molt bona pinta, Sí, em ve de gust. Què? Apa. A comer. Molta gana ja, I en el proper capítol agafarem un ferri i entrarem a Escòcia. Visitarem una ciutat molt especial on veurem el monument del William Wallace i veurem les primeres vaques típiques d'Escòcia. No us ho perdeu.